il·lusió aquesta trobada per ser un reflex de tot el treball que porten fent els equips durant els últims 4 anys. D'aquesta manera treballem per millorar la seguretat del pacient, evitant errors i aprenent de les coses que es poden fer millor. I el que passa en un lloc es transmet a tota la resta de l'organització per tal de treballar a tot arreu de la mateixa manera. Fer una formació adient a tots els professionals de l'equip, tant siguin sanitaris com no sanitaris, el que fa és que la coordinació entre nosaltres dins de l'equip, la comunicació, el reconeixement de les emergències, sigui millor. De companys, de coses que han funcionat i coses que nosaltres podem aplicar en els nostres centres. És fonamental que es facin aquest tipus de jornades, d'activitats, tan transversals, que agrupin un número tan alt de professionals de diferents àmbits, perquè és un aspecte clau per millorar l'atenció, per fomentar la qualitat i la seguretat dels nostres pacients.